fa tot a través de la gent que té per sota i cobrir l'alberg de més. Si hi ha un alberg que s'està pagant la connexió, gas mèdic es podria no, que hi ha l'escola de cura. És una part que encara funciona que la fracció, s'estan disposats a una vegada ell va fer a més, fins i tot els vots que no Erika pot en contra del grup de Convergència i Unió es va abstenir, dos es va abstenir i la resta van votar a favor. Per tant, no hi ha cap vot en contra, no entenem la situació. Aquí hi ha un d'ells, el Gerard és una de les persones que des del 4 de febrer està dormint amb temperatura sota zero. Considerem que no ens podem tenir dos policies que ho estan donant tot al carrer i no sabem per què. Només parla de possibilitat de que hi hagi les altres. pas que va a la Consell de la Policia, que és un tema de parlar de sèries, Si no creixes, nosaltres marxarem. també vull recordar que això des que vam agafar el suport, un petit gest de pensar en una persona que se'n sent capaç de començar. Hem tingut això que Jo accepto el compromís, li agraeixo i nosaltres ens acabarem la parleta i marxarem. Amb el temps potencial suposo que hi haurà alguna resposta. sí, espero que sí. Sala del 20 de maig. És que res per això. Pauls.